Encetant també aquesta nova setmana amb aquesta secció dedicada al món dels llibres des de la Biblioteca de Figueres. Molt bon dia, Nati Vilanova. Bon dia, Mercè. Què tal? Com arrenquem aquesta nova setmana? Amb mandra? Amb mandra? No, què va, ja està. Ja ens hem aixecat, ja estem a lloc, ja està. D'això es tracta. Tens molts llibres avui damunt de la taula. Bé, res a veure amb el que hi cap a la biblioteca? No, i amb el que podem aconseguir, perquè ja sabeu que les biblioteques treballem amb xarxa i els llibres que no tenim nosaltres els podem demanar en una altra biblioteca. Totes ens deixem els llibres a través del préstec interbibliotecari, per tant, penseu que a part dels que tenim nosaltres podeu accedir a molts més llibres de tot Catalunya. Imagina't. Se sap quants llibres teniu vosaltres a la biblioteca? Nosaltres en tenim uns 100.000. Només? Bueno, 100.000 comptant llibres, revistes, sí. tot el material, tot. Déu-n'hi-do, Sí. Déu-n'hi-do, quin arxiu més important i més potent per poder-hi anar i aconseguir tot allò que vulguem, no? Explica'ns, parlarem avui de les novetats que... Bé, aquesta setmana, el dissabte, traguem les novetats. Ja sabeu que ho fem el dia 15, aquest mes és el dia 14, perquè el dia 15 és un diumenge. I dins de les novetats us volia comentar que, per exemple, ens surt el llibre de la Susana Fruixman, que ja la coneixeu d'aquí a la ràdio. Una antiga col·laboradora, però molt present, que precisament perquè estava molt involucrada en aquest llibre va decidir fer una petita parada en aquesta col·laboració amb Quim Matí per dedicar-se plenament al llibre i no poder col·laborar al nostre programa. Aquest llibre, que ella ja us ho explicarà, però es diu La pasión de ser mujer, és un recull de biografies de dones que han estat molt importants al llarg de la història, com per exemple Maria Callas, Hannah Arendt, Virginia Woolf, Remedios Varo, Anaïs Nin o Mercè Rodoreda i algunes més, que ella ja us explicarà, però és un llibre que està molt bé, a part d'explicar la biografia, després les autores donen una mica la seva opinió i bé, ja us explicarà ella. Nosaltres un llibre que ha fet acompanyada. Sí, ha fet acompanyada amb l'Eugènia Tusquets i l'ha editat l'editorial Circe. Molt bé. Doncs una de les novetats que podem trobar a partir d'aquest dissabte a la Biblioteca de Figueres, però no és l'única, No, després també us volia comentar, per exemple, el d'en Jair Domínguez, que també el coneixeu, ha tret un llibre que es diu 99 personatges que has de conèixer, vaja, avui va tot de biografies, Doncs també és una biografia en plan col·lectiva, en plan humor, amb anècdotes de personatges diferents al llarg de la història. També el trobareu a partir de dissabte disponible. I aquest mes, a part de moltes novetats de novel·la, política, història, etc., també hi ha una secció, la secció de cuina també està bastant completa. Per exemple, mira, hi ha llibres de cuina vegetariana o un llibre de tartes de formatge, per dir alguna cosa, Ja no us animo, si teniu ganes de cuinar, si ara ja començarà el mal temps i ja no podrem sortir tant de casa. Una bona proposta. La gent agafa aquest tipus de llibres o potser és dels que menys? No, la secció de cuina està molt consultada, molt, clar, perquè també hi ha cuines d'autors, d'aquests autors consagrats o d'autors més reconeguts, no? Però també el programes aquests de televisió, també, no? O cuina catalana, o cuina vegetariana, que ara es comenta molt i se segueix molt, doncs també trobareu una bona colla de llibres de cuina. Bueno, serà qüestió de fer-hi un cop d'ull, perquè què ens has portat? Aquestes hores del matí... He agafat un de tartes de formatge perquè és un llibre molt il·lustrat. Tanca'l. No. És un perill, això, aquestes hores del matí. Sí. Més llibres, Nati, com ha novetat aquesta setmana a la biblioteca? Bé, aquesta setmana fem 2 presentacions de llibres, us volia comentar. La primera és el dimarts, demà mateix. Tenim en Xavier Duran, que és un autor, és químic, és un autor periodista, científic, que ha dirigit durant molts anys el programa Medi Ambient de TV3 i ha escrit més de 30 llibres de divulgació científica sobre la ciència, molècules, química. I ara ha fet un llibre molt curiós que aquí no existia al nostre país, que fa un recorregut de la història de la ciència a través de la literatura. O sigui, des dels clàssics grecs fins a l'actualitat, passant per autors catalans, ha anat, resseguint una mica com tractaven la ciència aquests escriptors. O sigui, com per exemple, durant la Revolució Industrial, quins escriptors, com ara Narcís Oller, com reflectien tot aquest progrés científic en les seves obres. Fa tot un recorregut així, cita, jo diria gairebé centenars d'obres literàries, vull dir que ens farà venir moltes ganes de llegir, de conèixer aquesta història. I l'acompanyarà en Vicenç Pagès, que ja el coneixeu, el escriptor figuerenc, i repassaran una mica tot això. Aquest llibre, ell ara té unes 300 pàgines, però inicialment en tenia 600, vull dir que
la història de la literatura doncs, ha reflectit molt tot això del progrés i ho està fent. Doncs ell ens parlarà de molts exemples i en Vicenç també. És com un cànon, si fessin un cànon aquí de quins llibres s'han de llegir que hagin reflectit la ciència, no? El progrés científic. Per tant, us recomano venir, pot ser una tertúlia molt interessant i que us faci venir moltes ganes de descobrir doncs, tot això i de veure aquestes anècdotes i veure com han solucionat això o com ho han reflectit. Demà a quina hora, Nati? A 7:45 del vespre. 7:45 a la Biblioteca de Figueres. Sí. I el llibre ja el tindreu disponible a partir de dissabte en préstec. Sí. I també divendres presentem un llibre de poesia, pels amants de la poesia, doncs ens visitarà la Rosa Vilanova, que és una escriptora d'Olot, que és professora de llengua i literatura catalana, i té molta experiència en formació literària de joves i adults. A més, també li agrada molt el teatre i dirigeix espectacles poètics. Aquest llibre que presentem es diu La perfecció de la molla i la presentació la farà la Lourdes Godoy, que és professora també de literatura catalana a l'Institut d'Olofeu, Alexandre Olofeu de Figueres, i ella doncs, ha fet un llibre de poesia molt personal. Sam Abrams ha fet el pròleg del llibre i doncs, hi ha una sèrie de poemes que en diu ella autorretrats, per això diguem que és una poesia molt personal, però després també, curiosament, fa uns poemes sobre els diferents ponts que creuen el Fluvià i també hi ha una sèrie de poemes d'amor. Per tant, hi ha una mica de tot en aquest poemari. Veig que n'hi ha algun de curtet. Ens en podries llegir algun, Nati? O si voleu us llegeixo el que dona nom al llibre. Bé, a veure... És un llibre que al ser poesia i poemes doncs queda molt reduït, que és fàcil de llegir, de tenir-lo a mà, i cada dia un passa molt ràpid. Sí, el títol del llibre és La perfecció de la molla, i aquest poema és La filla del flequer. Diu: les mans del teu pare saben que cal funyir bé la pasta fermentada fins trobar l'esponjositat precisa, l'elasticitat exacta, perquè un bon pa es mesura en la perfecció de la molla, el llegat dels avis al palmell. Cargola tu també la pasta del temps. No et faci por prémer amb força tota la vida que hi ha a la pastera. Molt bé, doncs aquest és un dels molts poemes que es troben dins aquest recull de la Rosa Vilanova, autora... Olotina. Olotina, exacte. Per tant, una mica aquesta setmana tenim això. Us convidem a venir a aquestes presentacions de llibres i el dissabte, doncs, si voleu, tindreu les novetats a punt. I ja sabeu que si després algun llibre ja està deixat en préstec, podeu fer una reserva i us avisem de seguida que el tornin. Com funciona això del préstec, Nati? Que sé que també ho tenies una miqueta pendent. Si et ve de gust, podem convidar els nostres oients a qui no n'estigui assabentat d'informar com funciona el préstec de llibres a la Biblioteca de Figueres. Doncs ja sabeu, per gaudir del préstec només heu de venir a triar el que us agradi més i us heu de tenir el carnet de la biblioteca. Que es fa en un moment. Que es fa en un moment presentant el DNI i us el fem al moment. Llavors aquest carnet us podreu emportar la quantitat de llibres que vulgueu. Nosaltres som em sembla que l'única biblioteca de Catalunya que no té límit en el préstec. Totes les altres biblioteques deixen 30 documents durant 30 dies i nosaltres no tenim límit de préstec. I després també, això, podeu accedir a llibres d'altres biblioteques i també tenim una varietat de préstec que podria ser molt interessant. Per poder arribar a tothom, us oferim el que és el préstec a domicili per a aquelles persones que no poden sortir de casa, per exemple, perquè tenen un problema de mobilitat o perquè estan soles o perquè no tenen ningú més. I a través de la xarxa de voluntaris nosaltres oferim la possibilitat de portar-los els llibres a casa. Gent que estigui ingressada, també ho feu, això? O no s'ha donat el cas? O no ho teniu contemplat, Nati? Sí, o sigui, a veure, nosaltres estem en contacte amb uns voluntaris i llavors primer aquesta persona, clar, algú ens ha de fer el contacte entre al mig, o sigui, o ens truquen ells mateixos o a través d'algun assistent social o... Nosaltres estudiaríem com acostar-nos a aquesta persona. En principi nosaltres ho fem a través de serveis socials i la xarxa de voluntaris. Si algú coneix alguna persona que està així, que li agradaria llegir, que vol aprofitar la lectura com una distracció, doncs que ens truqui i mirarem. Nosaltres en principi després parlem amb ells per saber quins són els seus gustos, les seves preferències de lectura,
o revistes també els hi podem portar, i fem, doncs, intentem portar-los i això en ells a casa. Què feu vosaltres, una mica de tria sobre els gustos de la persona lectora? Parlem amb la persona lectora una mica què li agradaria. A vegades simplement a una persona li agrada novel·la històrica, dius, a mi una novel·la que em distregui, de riure, divertida, o si no, porteu-me unes revistes, o còmics, també tenim, o llibres de cuina. Sí, o llibres de cuina, bueno, no sé. Bueno, llibres de cuina, bueno, però escolta'm, a vegades sí, per mirar-te les receptes. Sí. O a vegades fins i tot els audiollibres, no? També. Perquè potser és algú doncs, que té això, problemes de mobilitat i llegir a vegades no és tan còmode, no? O dius, poses un audiollibre en el reproductor de CDs o així i vas escoltant, no? Vull dir, això que ha de ser algú que doncs, guita això perquè està sense mobilitat o no surt de casa o que sigui, doncs li portem. L'audiollibre també es pot escoltar a través del mòbil? Hi ha alguna aplicació o no encara? No, s'haurien de passar MP3 o MP4 i no sé, i després sí que em sembla que el podrien escoltar, eh? Val. Segur que hi ha alguna manera de que això funcioni. Sí. Però veig que estàs tan entesa com jo amb el tema de la tècnica i dels mòbils. Molt bé. Doncs no sé si volies afegir alguna cosa més sobre els llibres que surten aquesta setmana. Sí. Molt bé, Nati. Doncs recordem que la Biblioteca de Figueres és oberta de dilluns a dissabte al migdia, que tothom hi pot anar a mirar, a emportar-se llibres, a comentar, a informar-se, a demanar, i que no pareu de fer activitats. Aquesta setmana 2 presentacions a més del llibre. Molt bé, us esperem, doncs. Doncs gràcies, Nati Vilanova, des de la Biblioteca de Figueres. Fins al proper dilluns. Bona setmana. Igualment.